que demanaves la paraula. No sé si l'Enrique voldrà afegir alguna cosa també després. sí. En tot cas, Enrique, per exemple, primero. Val. Un dels aspectes que m'he trobat ara fent de realitzador d'esdeveniments per Zoom i també classes per altres és la manca de capacitat d'oratòria digital dels mestres, dels docents, dels ponents en esdeveniments. Jo crec que en aquest model nou d'ensenyança en la qual hem de coincidir aquests dos espais, un rol principal rau en la capacitat del ponent de tenir consciència en el nou espai que s'està expressant. Llavors, moltes vegades, aquesta consciència no hi és. Llavors, estan molt mancats d'habilitats de comunicació digital el conjunt dels professionals. I és normal, perquè fins ara ens movíem bé en el món presencial, dominàvem l'aula, estàvem a l'escenari, miràvem a la multitud, podíem organitzar i dinamitzar, però ara no. Llavors, és una tasca i una tarea i un repte del professional i de les institucions que tenen en aquests professionals els capacitar-los específicament per donar classes en entorns virtuals. Em consta que la UOC està fent una gran tasca en aquesta línia i que, per exemple, universitats llatinoamericanes contracten la formació dels seus professors aprofitant tota la infraestructura i el know-how que té la UOC en aquest sentit. Però, a banda de grans referents, també és responsabilitat de cadascú brillar en aquests entorns digitals per poder portar a terme la tasca d'educar i de compartir coneixement. Paco, si et sembla, per acabar el tema i passem a una altra pregunta. No et sentim, Paco. Paco, micro. Sí, era per trencar una llança pels docents presencials, perquè jo penso que parlar en conjunt està bé, però jo estic a moltes aules presencials i n'hi ha molts professors que fan tasques molt interessants. Ara estem parlant de gamificació i el joc es fa... N'hi ha professors que feien servir el joc des de fa molt de temps. La simulació, la gent parla de simulació i la simulació es pot fer de moltes maneres. Sí que és veritat que cal que les institucions ajuden als docents a fer aquesta acceleració, però n'hi ha elements que ja hi eren. El tema de la comunicació, molts docents són molt bons comunicadors, el que passa que li estàs posant un nou mitjà i cal una adaptació. Jo faria més un ús del terme adaptatiu. Els docents estan en una fase adaptativa i que han de preservar els objectius docents sobre la tecnologia. I, per tant, és veritat, n'hi ha una tasca a fer, però no n'hi havia, sobretot en el sector de la formació contínua, en l'àmbit professional, ja n'hi havia una tasca, un recorregut fet. I, per tant, és lògic que la UOC tingui aquest recorregut perquè va néixer dins de l'àmbit digital, però jo estic veient universitats tradicionals que estan anant molt ràpid, molt ràpid. I al final tots seran competidors en aquest sentit. Perfecte. Estem gairebé en el temps, ens allargarem una mica de més, si us sembla, i l'únic és que intentaríem a veure si podem fer les respostes una mica breus. És una pregunta adreçada a l'Òscar, després si algú vol afegir-s'hi, doncs també fa referència a si ens pots explicar més detalladament el mapa d'empatia i els arcs d'aprenentatge. Doncs bé, són dues eines de les que he intentat compartir que en el fons ens poden ser d'utilitat tant a docents, formadors com a tots aquells que hem de dur a terme aquest disseny instruccional per veritablement posar la persona en el centre, és a dir, partir de la persona a l'hora de dissenyar el procés d'aprenentatge. Mapa d'empatia potser és una eina més, diguem-ne, pensada per empatitzar amb tota aquella persona que què viurà, què veurà, amb què interactuarà, amb qui es relacionarà, per tant, entenent des de la persona com, d'alguna manera, durà a terme aquella activitat al llarg del programa de formació. Els arcs d'aprenentatge és una eina, és un instrument que, de fet, prové d'una escola de referència a Dinamarca que es diu Chaos Pilot, que és una institució de referència en la formació de formadors, en la formació de docents, i el que pretén és
fer aquest viatge constant del participant al llarg del contingut formatiu. És a dir, que quan construïm com a docents, de manera autònoma, un temari, un programa, doncs intentem fer-lo en clau del viatge que farà el participant al llarg de cadascun d'aquests temes, d'aquestes unitats, d'aquestes matèries, per veure cadascun d'aquests elements com es relaciona amb coneixements, amb habilitats, amb actituds, i també com ha de ser un treball més autònom, ser un treball més de col·laboració, participació, com el tutor ha de ser més reactiu o més proactiu. Per tant, certament és una eina que nosaltres utilitzem molt a l'hora de dissenyar instruccionalment i que ho posem a disposició de manera conjunta per acompanyar en aquest procés d'empoderar els docents i de junts facilitar aquests dissenys d'aprenentatge, i crec que pot ser un instrument interessant, però que n'hi ha també d'altres que ens poden ser d'utilitat a l'hora de dissenyar experiències d'aprenentatge. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, quasi us darem entrada una mica a tots també, perquè, clar, hi ha una cosa, una pregunta que quasi com quan entres en un concessionari de cotxes, que et van ensenyar en cotxes, al final no saps si elèctric, si híbrid, si... I això passa igual amb el Zoom, amb el Meet. I llavors, com hem de seleccionar la plataforma que ens ha d'ajudar a fer una activitat? Quins paràmetres diríeu que són els de dir, bueno, si l'hem de fer amb poca gent és aquesta, si l'hem de fer amb 50 és l'altra? O sigui, quins paràmetres ens poden ajudar a bellugar-nos en aquest món, no? I quina app pot ser més bona que una altra, si penseu que és així, no? I també ens han adreçat una pregunta, que és si hi ha algun tipus d'homologació d'aquestes apps. O sigui, clar, si al final agafem una app, què estem agafant, no? No sé, qui comença de vosaltres? Veig que l'Enric ja aixeca la mà. Aquesta pregunta sempre és recurrent. Quina aplicació agafem de videoconferència, de webinars? Primer hem de saber que hi ha dos tipus d'aplicacions en aquesta mena de les videoconferències. Per una banda estan les reunions i per altra banda estan els webinars. Les reunions tenen per objecte reunir una quantitat de persones, en realitat poques o grans, però que es tinguin que veure la cara, sentir la veu i poder interactuar de manera ràpida i directa. Els webinars no. Els webinars són com una sessió en un saló d'un congrés. És a dir, hi ha un ponent o una sèrie de ponents i una gran audiència que no interactua, no se li veu la cara, no se li sent la veu ni res d'això. Llavors, webinar i reunió és el primer. I després, sobre les plataformes, aquesta tasca ja l'ha fet Cisco. Perdó, l'ha fet Gartner, l'empresa Gartner de consultora nord-americana d'IT. I fa cada any una espècie de la guia Michelin del món de diferents tecnologies, més de 250 especificitats de tecnologia, una de les quals és webinars i reunions. I fa aquesta tasca des de fa anys. I cada any treu el seu quadrante mágico, així es diu, quadrante mágico. Llavors, aquí destaca les que són les aplicacions líders. I aquest any només hi ha 3 líders al quadrante mágico de Gartner en l'opció de webinars i reunions virtuals, que són, per una banda, Microsoft Teams, per l'altra, Cisco Webex, i la més destacada és Zoom. Llavors, a partir d'aquí, si no t'agafes una de les líders, tu mateix. Però hi ha altres molt bones. Per exemple, també està LogMeIn, que és antigament que es deia Citrix. Però aquí ja tens un referent inicial. I sobre la certificació, de fet, la Fundae, l'associació que dona diners per els crèdits per formació, ja té uns propis criteris a l'hora de convalidar les formacions per donar-li la subvenció, que consisteix en el registre. I aquest registre hi ha diferents modalitats també a les plataformes, però normalment el porten els propis campus. Els campus, com per exemple Moodle o altres, ja porten el registre de l'activitat de l'alumne, independentment si fa servir una aplicació o una altra. Espero no haver-me allargat gaire. Molt bé, moltes gràcies. Què en penseu els altres? Perquè, clar, tots veniu d'àmbits diferents, no? Però, vaja, jo m'he trobat que a la universitat un dia diu avui farem per Meets, no, avui farem per Zoom, avui farem, i al final ho fas servir tot i no saps quin és realment el que et dona la solució, no? Rafael, yo diría, lo primero que respondría es, uno s'ha de deixar de portar per la quantitat d'eines que n'hi ha, perquè les eines a nivell tecnològic van sortint, cada any van sortint noves i tal.
tu el que has de saber el que necessites. Llavors, el primer de tot és dir, mira, jo faré una reunió, però jo he de fer subgrups, per exemple. Quines eines fan subgrups? Doncs ja n'hi ha moltes que desapareixen. Jo necessito, per exemple, que n'hi hagi per exemple, una cosa tan primària com ara és aixecar la mà, no? Perquè ara ho fem aquí amb el dit, doncs n'hi ha altres que tenen... Tu has de establir una taula de doble entrada, dir què és el que necessites i a partir d'aquí van caient. I al final no queden tantes. Al final nosaltres... I després n'hi ha un altre nivell, que és tu pots seleccionar una eina a nivell institucional, que hauràs d'agafar uns criteris molt més genèrics, o pots fer una eina per un programa en concret que pots tenir una llibertat més gran. Però el que prima és els criteris, les necessitats que ja siguin o institucionals o de docent. I després ja triaràs l'eina. I a nivell de certificació, és el que deia l'Enric, que no és el webinar o... Nosaltres ho vehiculem a través del campus. N'hi ha altres problemàtiques. Per exemple, què fem amb un alumne dos alumnes que estan compartint càmera? Com calcules l'assistència? N'hi ha altres derivades que sorgeixen, però la plataforma no diria. Però al final tothom acabem amb el mateix, els 10 millors, i anem sempre cap a aquestes eines. Però millor és saber què és el que necessitem. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, Paco. Bé, jo afegiria també una pregunta, en aquest cas, que també ens l'han fet pel xat de preguntes. Recordar que a baix a la dreta teniu l'apartat de preguntes. Només respondrem les preguntes que estiguin formulades en aquest apartat, tot i que ja estem acabant i ens queda molt poc temps. És una pregunta que fa referència, segur que tots els ponents ens la podeu respondre i podeu participar, perquè la pandèmia ens ha posat en una situació, i jo crec que a més ha sigut recurrent, amb entrades i sortides, que fa referència a formacions que teníem preparades per a ser presencials, quan les hem de passar a format en streaming o en format digital, diguem-ne, doncs quines adaptacions considereu que caldria destacar? Jo, clar, a la UOC tot és online, però hi havia activitats presencials i que són complicades, per exemple, les pràctiques o els exàmens finals, no? Clar, això d'un dia per altre costa bastant i una de les coses que vam portar a terme des de l'inici de la pandèmia a la UOC va ser el que vam anomenar docència no presencial d'emergència. Eren una colla de webinars dirigits bàsicament a molts llocs de Llatinoamèrica, però estaven oberts, tothom qui volgués accedir, perquè una cosa és planificar-ho al cap de molt de temps i una altra és haver-ho de fer d'un dia per altre que fas el que pots. El primer i més important és tenir present que no pots traslladar exactament el mateix. Jo crec que ja ho ha dit tothom. Passar a presencial significa pensar molt més en l'estudiant i, per tant, si es tracta d'una hora, no es pot estar una hora xerrant i prou, sinó que el que demanes és més protagonisme de l'estudiant, que prepari coses i a la classe, per exemple, a la classe invertida, el flipped classroom, que és el mateix, doncs que durant l'aula sigui per respondre a dubtes de la feina aquella que s'ha fet i ponències molt més curtes d'oradors, de ponents, de docents. En el cas de la UOC, per exemple, les pràctiques, algunes s'han pogut fer remotament amb espais de simulació que teníem, d'altres s'han hagut d'ajornar. Els exàmens finals, que majoritàriament eren presencials, hem hagut de canviar molta més cosa a avaluació continuada i d'altres, a l'examen s'han pogut fer, quan en fèiem només 3.000, n'hem arribat a fer 30.000, però això s'ha pogut fer 30.000 perquè teníem un projecte europeu que ja havíem començat des de l'any 2014, que havíem fet
proves en 25.000 estudiants a nivell europeu sobre patrons de teclat, de seguiment de càmera, de seguiment de veu i tot això, i que llavors ho hem pogut aplicar, una cosa que teníem programada per aplicar en 2 anys, ho hem hagut d'aplicar en 5 mesos. Però amb això vull dir que hi ha tots aquests aspectes que van sortint de les preguntes de com assegurar les identitats, tot això hi ha moltíssima cosa, però s'ha de treballar i és llarg i costós. Dels aspectes que sortien també de com es té en compte això. A vegades, clar, hi ha altres aspectes que tenen en compte de tenir present com la gent s'ha d'adaptar en aquestes condicions. I és cert que si bé, per exemple, a la UOC es va tenir en compte coses com les matrícules a l'inici i permetre alguns avantatges, d'altres vegades no s'ha arribat a tot arreu, perquè amb 70.000 estudiants ha estat molt difícil poder arribar a moltes de les coses. En principi, això el que segur que ens ha servit és d'aprenentatge i de prova pilot per poder després poder-ho instal·lar en el futur de manera més acurada. Perfecte, Marta. Si algun altre ponent vol afegir alguna cosa, però molt breument, perquè ja estem fora de temps. Jo, si m'ho permeteu, l'únic que diria en relació al que estaves comentant abans, Rafael, de les eines, no? Crec que un dels elements que hauríem de tenir en compte també és com es connecten aquestes eines, que tecnològicament a vegades sembla fàcil, però no ho és tant, i això ens fa perdre a vegades la traçabilitat sobre com està, diguem-ne, vivint aquella experiència d'aprenentatge aquell alumne. Incidíem, efectivament, el que deia el Paco, de que l'eina ha d'estar a disposició del propòsit, del per a què volem impulsar aquella acció formativa, i per tant sempre acabarem trobant un instrument que d'alguna manera ens ho faciliti i ens ho ajudi. I com deia ara la Marta, aquesta transició en la pandèmia, doncs en el nostre cas és veritat que ja teníem moltíssima activitat online, de fet teníem més de 20 i escaig mil estudiants d'alguna manera en diferents programes de formació, i que és cert que molts que eren presencial hem hagut, com hem pogut també, de donar-hi resposta en aquesta transició de manera urgent. Doncs moltes gràcies. De fet, crec que tots ens hem trobat que anàvem a l'educació online passet a passet i hem acabat fent els 100 metres llisos. I és una mica el que ens ha passat, crec que a tots. Bé, moltes gràcies a tots. No ens queda més remei que tancar, ja ens hem passat 10 minuts de l'hora. I primer, doncs, agrair, evidentment, a la Montse G a la introducció que ens ha fet, a l'Alicia Ávila que us ha presentat a tots vosaltres, cosa que ens ha estalviat, doncs, de presentar-vos als moderadors. Evidentment que a tots, a la Marta, a l'Enric, en Paco, en Ramon, Òscar i Valent, ha sigut unes contribucions molt bones des de punts de vista molt diferents. Però hi ha molts punts de convergència i m'ha semblat que hi havia molts puntets que convergiu amb l'enfoc de les coses. I bé, i també donar gràcies a les persones que ens han adreçat preguntes i disculpar-nos en aquells que no els hi hem pogut contestar, perquè el temps és el que és i no hem pogut donar contesta a tot el que se'ns ha preguntat. Però bé, això ens donarà peu a fer futurs webinars, com deia l'Enrique, no? Doncs tanquem aquí la sessió. Moltes gràcies a tots i fins la propera.